benvingut, perquè avui tenim un programa flamenco. Flamenco, diria jo, flamenco de rompe i rasga. Mira, l'altre dia estic aquí en Sevilla i me portaren a la maestrança. I dic, ja estic en la maestrança, andalusos de la exposició. Però si veureu la plaça de bous d'Ondara, allò sí que té... Hola, bona nit. Benvingut. Vostè és l'alcalde, no? Sí, això diuen, sí. Té una tradició, aquesta plaça de bous, la gent quan passa s'ha quedat mirar de la plaça de bous d'Ondara. Sí, és molt fàcil de veure perquè està al costat de la carretera, en una antiguitat des de final del segle passat. Una antiguitat del segle passat. No, del segle passat no, de final del segle passat, principi de l'actual. Bueno, diríem en el segle passat que queden molt bé. 1900. 1899 i mig. Exactament. Ja no renyim, no? Molt. Però és una autèntica joia, no? Una autèntica joia, única en la comarca i dins del País Valencià, evidentment. I a banda de bous, allí s'han fet grans aconteciments també, no? Sí, de tot tipus, vull dir, musicals, cinematogràfics, ha sigut un escenari que sempre ha servit per a fer tot tipus d'events, no?, artístics. I artístics, perquè el poble d'Ondara és molt artista també. Som molt artistes. Esta nit anem a demostrar lo artistes que són el poble d'Ondara. És així o no? Sí, anem a demostrar-ho. Anem a veure-ho tot. El senyor alcalde va saludar a tot el poble perquè haguérem volgut tindre així a tot el poble, però ha sigut impossible. Així que s'han quedat molts allí, envia-los un saludo. Perfecte, jo vull enviar-los unes salutacions afectuoses i efusives a tot el poble d'Ondara perquè passen un rato molt agradable en companyia nostra i també del vostre equip. I espero que sí que s'ho van a passar molt bé. Això és l'escut d'Ondara, no? Això és l'escut municipal d'Ondara fet per un artista local, Rosa Gavila. Ja els comencem en els artistes. Ja els comencem en els artistes d'Ondara. Moltes gràcies, benvingut, benvingut. I a veure qui li xafa la guitarra a Ondara. La guitarra Ondara no me la xafa ningú, perquè tot això està fet a mà, és artesania pura. I ho fem en una cooperativa de productors on treballo jo. I tenim el gust de portar-te-la perquè tinguis un record. Pues me deixen que vaig a veure com sona la guitarra. Sostim el meu micro que vaig a tocar la guitarra, a veure. Molt, què? Un saludar. Saludar. Saludi al grup cultural d'Ondara, que estarà mirant-me a tot el poble i per tant al meu carrer sobretot. I qual és el teu carrer? Al Sant Benet. Pues ja ho sap el Sant Benet, ben saludat estan, moltes gràcies, benvingut. Hola, bona nit, com te diuen? Bona nit, en Gabriel Vicent. Gabriel. Soc consellal de l'Ajuntament d'Ondara i en nom de l'Ajuntament així li porta una vista aèria de la plaça de Bous i alguna part del poble. La plaça de Bous, que és una autèntica meravella i un orgull d'Ondara. Moltes gràcies, benvinguts també. De plaça de Bous, viu Ondara, veritat, senyora? Sí. Com li diuen? Rosa. Rosa. Este quemao l'han fet en ma casa, al fort de Gabriel. Jo sóc la seva dona, saps? Ah, vostè és la dona de Gabriel? Ai, no, ai, però... Quants anys? M'estava mirant-me per la tele. Però com ara no me pot fer res... Ai, anem a ensenyar el pa quemao, perquè això és... Se m'està acabant de coure. Ja es nota, està calentet i tot. Ai, quin pan quemao, ai, el règim, no vull pensar-ho. Gabriel, gràcies. Hola, bona nit. Gabriel m'ha fet un pan quemao, però tu? Jo, és que esta pasta la portem de part de tots nosaltres i l'ha fet a la pasteleria Victòria d'Ondara i està de categoria. Preciosa, perquè tu eres mans. Ja deia jo que Ondara és una terra d'artistes, una terra d'artistes. Mira quines roses, quins capollets i que cosa tan bonica. I ai, el règim, el règim. Hola, bona nit. Com te diuen? Pilar. Així el portem uns mocaors. Ai, el meu nom i tot. Estan morats en el teu nom i s'ha fet Vicenta, la xica que ha organitzat de vindre el programa. I s'ha fet ella. Pues moltes gràcies. Un mocaor, el meu nom bordat i tot. Mocaor. Clar, els mocaors, plaça de Bous, que tenen que portar? Un mocaor, per veure si me demanen l'orella. Deu de ser això, no? O me tallen el rabo, no se sap. I Ondara, terra de flor. Així sou Flora Rosita.
tinc una floristeria, he tingut el gust de regalar-los això a les moleones. Pues dona igual les moleonetes, moltes gràcies. Elles també me guarden això perquè nosaltres tenim que començar en esos premis fabulosos. Esos premis. De quant és el premi? 5.000 pessetes! Anem a buscar a veure que li toquen les 5.000 pessetes.